març. Us recordeu d'aquell dia que vam anar a buscar bolets? Jo no hi he anat mai a buscar bolets. Sí, aquell dia que ens ho vam passar tan bé i que després ens vam banyar al llac. Ah, ja me'n recordo! Va ser un dia genial! Un altre dia que m'ho vaig passar d'allò més bé va ser quan ens pensàvem que hi havia un lleó amagat entre els arbustos i llavors va resultar que era l'Alfred que roncava. Ai, ai, ai! Corre, Momo! Hi ha monstres ventós! Un monstre! Hi havia un soroll i un monstre! Ui, un monstre! I recordeu aquell dia que vam trobar un ou a terra i em va néixer una tortuga preciosa? Va ser molt divertit fer de mare de la tortugueta durant una estona, oi? L'ou és just aquí, mireu. Sembla un ou d'un animal molt petitet, oi? Doncs jo diria que és un ou de dinosaure. No, impossible, és un ou de vaca. Em sembla que podria ser un ou d'estruç, però no n'estic segur. Per la meva àmplia experiència en el camp de les ciències animals, puc deduir que aquest ou és de... Es mou! Ara ho veureu, en sortirà una vaca. Guaiteu, treu una pota. Una altra, que bufona, és una cocada. Quina cosa més rebonica, oi? Vigileu! Ui! Ràpida! No el trepitgeu! Ui! Oh, que maca! Mama! Que bufona! Es pensa que ets la seva mare. Què dius, ara? Que no, que t'equivoques. Que jo no sóc la teva mare, vés-te'n, vés a casa teva. No em segueixis, que jo no sóc la teva mare, d'acord? Fora, fuig, fuig. Va, segur que la teva mare arribarà de seguida. Deixa'm tranquil·la. Tu no ets cosa meva. No em miris així. He dit que no em miris així. Hola, maca, que bufona que ets. Oh, què tens, Vols que et faci un petonet? Vine amb la mama, vine, vine. I al final què se'n va fer de la tortugueta? Va venir la seva mare a buscar-la i van marxar juntes. Doncs jo recordo molt bé el dia que vaig conèixer l'Alfreda. Que guapa que estava. Sí, te'n vas enamorar de seguida, oi? Jo diria que va ser un amor a primera vista. Mira, Alfred, una gosseta igual que tu. Podria ser la teva nòvia i us podríeu casar i tenir molts cadallets. Hola, bona tarda, nois. Veig que heu acompanyat la meva ovella. Moltes gràcies. Heu sigut molt amables. Sí, han sigut molt agradables amb mi i per això li he promès a l'Alfred que li pagaria aquest favor amb un petonet. Si vols, ja li faig jo el petó. Bona tarda, Alfreda. Sembla que s'han enamorat. Que maco. Doncs, per mi un dia molt especial va ser quan em pensava que no em fèieu cas i que no recordàveu que era el meu aniversari i va resultar que em teníeu preparada una gran sorpresa. Moltes felicitats per molts anys, amic Milo, i que en facis molts més. Sí! Però què és tot això? Vaja, jo que em pensava que us havíeu descuidat del meu aniversari. Ai, estic tan content que m'agafen ganes de plorar. Per molts anys, Milo. Té, aquest és el meu regal. I aquest és el meu, un pastís per tothom. Mira el meu regal, Milo, per molts anys. Per molts anys, Milo! Gràcies a vosaltres, aquest serà el millor aniversari de la meva vida. Vinga, i ara celebrar-ho tots junts! Sí, i aquell dia que vam ajudar l'abella a recol·lectar pol·len també va ser molt guai. Doncs mira, per mi va ser un dia horrible, quina por. En Milo ha dit que no em faria res. Però si em pica, m'empiparé molt. Quan
Quan arribi, em sembla que baixaré la mà perquè no se m'acosti. Però si faig això, potser s'enfadarà amb mi. Aquesta abella em picarà segur. Em sembla que val més que corri. Gairebé ja la tinc aquí. Quina por! Jo toco el 2. 1, 2 i 3. Ah! Una abella! Ah! Auxili! Ajudeu-me! Una abella em vol picar! Auxili! Realment estic molt content que siguem amics i que hàgim viscut tants moments bonics junts. I tant, Casimiro! I els que viurem encara. Ben dit, Talalo! Visca els cap de drap! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! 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 Cap de drap! El joc de les cadires! Milo, tu saps què fa la Mumu? No en tinc ni idea, però sembla molt decidida. Ja deu saber el que es fa. Jo crec que avui vol fer classe al jardí. Ja saps que la Mumu sempre té unes idees una mica rares. O potser vol pintar la classe d'un altre color i treu les cadires perquè no s'embrutin. No m'imagino la Mumu pintant res, jo. I ja saps que li agrada molt jugar. Jo diria que el que vol és que juguem alguna cosa. Doncs jo no em sé cap joc que s'hi jugui amb cadires. Jo sé jugar un que és molt divertit. Es posen unes quantes cadires fent una rotllana i tothom hi va ballant al voltant mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom corre a seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. I al final guanya l'últim que s'asseu. Caram, que divertit! Avui podríem jugar al joc de les cadires. Anem a parlar amb la Mumu, aviam si ens deixa jugar amb ella. Hola, Mumu! Per què has tret totes aquestes cadires a fora? Tenia ganes de seure al jardí. I ja està? No les has portat aquí per jugar? Milo, les cadires només serveixen per seure. No s'hi pot jugar, home. Bé, et pots imaginar que són un cotxe o un avió o... Doncs nosaltres sabem un joc molt divertit per fer amb cadires. Molt bé. Però per què m'ho dieu a mi? Mumu, tu tens 4 cadires al jardí i volem jugar al joc de les cadires. Però jo no vull jugar a res, només vull seure i admirar el paisatge. Com vulguis. Però ens podries deixar seure amb tu? Esclar! M'agradaria saber què feia la Mumu amb tantes cadires amunt i avall. Segur que volia jugar alguna cosa. Doncs jo també vull jugar amb ells. Els hi podríem portar alguna cadira per jugar. Sí, em sembla molt bona idea. Però jo no sé on són les altres cadires. Diria que la Mumu les ha agafat totes. Espera, jo n'he vist una sota el tobogan. Vinga, agafem-la i anem amb ells. Hola, nois! A què jugueu? No juguem a res. Només seiem i prenem una mica el sol. Que avorrit! Jo em pensava que jugàveu alguna cosa amb les cadires. Rita, amb les cadires no s'hi juga. Només serveixen per seure. Per això no s'hi pot jugar. Això no és ben bé veritat, Mumu. Jo sé un joc molt divertit que es pot fer amb unes quantes cadires. Ens l'explica, sisplau? Nosaltres som 6. Oi? Doncs es fa una rotllana amb 5 cadires i tothom hi va donant voltes mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom s'ha de seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. Guanya l'últim que s'asseu. Sembla divertit. Per què no hi juguem? Com vulgueu, però jo trobo que aquest joc és una ximpleria i un avorriment. Ja ho veuràs, Mumu. Un cop hi hagis jugat i voldràs tornar. Esteu tots preparats? Som-hi, doncs! Recordeu que mentre soni la música hem de ballar donant voltes. Però quan s'aturi ens haurem de seure. El que es quedi sense cadira estarà eliminat. Vinga, que soni la música!
Oh, quina mala sort. M'he quedat sense cadira. Que en soc de burro! He continuat ballant sense música. Ara he quedat eliminada jo. Ja només sou dos. Qui guanyarà? Oh, i podem tornar a jugar?